Hi ha una objecció de Nietzsche que cou, que fa mal, però és una objecció molt intel·ligent. Ell diu en un dels seus aforismes, d'aquests aforismes punxeguts, que de fet els cristians serien més creïbles si fossin més alegres. I certament l'aforisme ve a dir l'alegria ha de ser un signe de credibilitat dels cristians. Ara, molt sovint, la veritat és que tant les comunitats com els laics, com les laiques, com per descomptat els capellans i en ocasions també la jerarquia, l'alegria no és precisament allò que ens fa visibles o que ens fa més comunicatius, sinó molt sovint ens convertim en signes o en profetes de calamitats, en una espècie de profetes de diagnòstics o de pronòstics dramàtics, no?, d'allò que passarà, de com es buiden les esglésies, de que el món cau a trossos o senzillament que no hi ha futur. En canvi, Nietzsche diu, si realment us creguéssiu que la mort ha estat vençuda, si realment us creguéssiu que aquell que era mort ha estat ressuscitat per obra de l'Esperit Sant, què hauríeu de témer? Aquesta alegria és la més gran que et poden donar, però en canvi no ho reflectiu a través de la vostra manera d'obrar, de pensar, de gesticular. Això vol dir que la festa, la dansa, la música, tots aquests aspectes lluminosos haurien de formar part de la vida cristiana i no tan sols la creu, el dolor, el patiment, la renúncia, que molt sovint són els accents que en la presentació del cristianisme s'ha fet.